No dones esquenes a càmera, per favor, que està... Aquí hi ha un tercer mosquetero. Mira, mira, què li estaves dient tan a prop? Et superior a tu, no? Divina et superior, ja, sí. Ai, ho ha fet molt bé, no? Fenomenal, com sempre. Estàs emocionadíssima. I vine cap aquí perquè... Ni con Rafa Nadal t'has deixicat aquest home amb tanta força. Que et salon, no? Què has dit? És que no puc dir res. Brutal. Brutal, no? Mira, l'únic que te diré... Quan me dan un micro no lo suelto. Tu lugar es a mi lado hasta que él no quiera Dios. Hoy sabrán cuánto te amo cuando por fin seamos dos. ¡Bravo! Hi ha molta gent. Ja ho saps. Te vols casar amb jo? Ai. No te'n vagis, no te'n vagis. Esperau. Hi ha algun cura en la sala? Ho hem de fer ja, eh? Sí. Madrina, no? Hombre, com te lo diga. Jo duc els anells. Ai, reina, que se te casa! No em tornis darrere. Quan fa que estàs de parella? Fa 4 anys. 4 anys, no? He tingut que esperar aquest moment, no? Hòstia, sí. No, home, espera aquest moment no, però ja que estàvem a la tele dic, ostres... Se t'ha ocorregut ara mateix? No, bueno... Home, jo crec que se t'ha ocorregut quan ho ha fet tan bé i hi ha 3.000 euros en joc, eh? Ei. Menudo és. Separación de bienes. Me sap molt de greu perquè este momento tan romántico hay que romperlo con el jurado. Ai, anant tots en el jurat. Vinga, anant tots, veniu cap allà. Vinga, viva los novios! Viva! Vine cap aquí. Ai, por favor. Quin vestit te posarà? Ja t'has vestit o no? No. Ai, dos xapitas de pets i aire. Amb en Torito, que per això que se'n digués en altres. Molt forta. Ei! Anem a ser un mos aquí. Que són un moment important. Això és com... Sí. Momento... Ella, aunque no gane, ya tiene boda. Que muchas están solteras aquí. Eh? Que me quedo en tu cara. Torito Victori, sí. Aquest jurat no vol dir res d'aquesta actuació. Per què? Perquè ho ha fet molt bé, no hem de dir res. No teniu res que dir. No, estàveu aquí tots segons. Bueno, estem impressionats. Men, direcció, per favor. A mi m'agradaria. El pessebre. En aquests moments de sorpresa, tan emotius. No sé, he pogut dir que qualque vegada he viscut en directe això de demanar matrimoni. No sé, no estava preparat. No, no estava preparat. Jo quan t'ho veig per la tele faig així. Ai, Cuqui, perquè tu estàs molt ben casat. Home, però mira, però m'he emocionat molt. O sigui, no volim dir res perquè ho ha fet molt bé. I tothom ho sap, i el públic ho sap. I a més ha triat una cançó que era de les més difícils perquè inclueix una veu lírica, després inclueix una veu octava per baix, després una octava per amunt i després superoctava per amunt. M'ha parescut de les més difícils que es poden cantar i tu l'has cantada... Escandalosament bé. Però això en Jaume l'ha demanat a la boda que també jo. Ui! Mos convidau a la boda, no? Tots estan convidats. A més, ell era la darrera concursant. Era la darrera. El nombre 10. Te tens que casar un dia 10. Un dia 10 i ja està, no? Ja està. Tu no diguis res, tu paga i punto. Ai, reina, que m'ho donaran de boda! Ai, la meva ratota! En el que vas fer tu per passar fins aquí, hi ha que recordar que aquesta dona se va tirar farina quan està invagant amb imatges. Per tu, és molt fort. Bueno, Victòria, ja han cantat tots? Ja han cantat tots i ara sap què passa. Que bé s'està aquí, no? Escolta, jo estic molt bé, eh? No t'has de donar compte que fa un rato que estem aquí i... Ella no ha sueltat sushi, eh? El sushi, ¿dónde está? Para repartir. Hay dos ahí. Ay, qué fuerte eres. Solo te faltan dos trozos. Pero ya, yo he compartido. Mira, lo que le queda a Michelle. No, yo he compartido con Jaume. Tens una actuación brutal para acabar.